i quan hem de carteristes, molta gent segurament coneix aquesta persona. Sí, és, la... és famós entre cometes, no? És la Eliana Guerrero, que molta gent coneixerà perquè persegueix, diguem, els carteristes del metro, diguem, en fa escarni públic, els assenyala públicament, doncs perquè tots els viatgers en tinguin coneixement. La Eliana ja porta 10 anys fent això, d'una forma altruista, i dedica 2-3 hores al dia. De fet, aquestes imatges són del 2011 ja. Però la novetat ara és que, diguem, fins ara ho feia sola, però últimament ha començat a fer-ho en grup. Hi ha més persones que s'hi han afegit, diguem, a la tasca que està fent ella i que s'estan organitzant en grups. Per exemple, aquest Barcelona Residents Against Robbery, que es fan dir així, es deien ROAS, exacte, però hi ha altres grups també. L'Eliana també participa en un altre grup que li diuen Guerreros por Barcelona i assegura que són unes 30 persones el mateix que estan organitzant, sobretot a través del WhatsApp, i que estan, diguem, patrullant d'alguna manera les línies 3, 4 i 5. Hem parlat amb ella perquè ens expliqués, doncs, per què? Per què han decidit aquesta opció? I ara sí, sí. Anem a sentir-la. El per què ho fan, no? El per què, exacte. Mientras llamas a la policía, la policía tarda en su tiempo en venir. Ya cuando quiere venir la policía, el carterista está en la cafetería tomándose su café contando su botín. No llegan los cuerpos de seguridad, no llegan, necesitan apoyo de la ciudadanía. Y está bien que la gente cada vez lo señale, avise a los turistas, hay carteristas en el vagón. Solamente con avisar, dar un grito, ya se consigue muchísimo. Mossos de Escuadra, Vigilancia Privada de TMB, hacen el máximo de esfuerzo. La cuestión es que los pillan, incluso infraganti, pero el Código Penal no les permite hacer mucho más. Llevarlos a comisaría como mucho, estén 2 horas en comisaría y a la calle. Con lo cual, esto ha nacido de la indignación de la gente. Esto no ha sido de gratis. Yo llevo muchos años, más de una década sola. Entonces, si ya la gente se está organizando, señores diputados del Congreso, vamos a tomar nota y vamos a corregir lo que está pasando aquí. Aquest és el principal motiu. Ella està batallant, diguem, per un canvi legislatiu i que diguem, que el Codi Penal torni a sancionar a la multireincidència, que per cert el 2017 és un article que va tombar el Tribunal Suprem. Vist això, el que hem fet és anar a preguntar també als usuaris del metro, preguntar-los què els sembla. Doncs els usuaris, els viatgers, han de col·laborar o no han de col·laborar, o han de fer d'aquesta manera o d'una altra manera per delatar els delictes. Això d'agafar-se la llei per la mà, això pot semblar d'entrada molt eficaç, però crec que no és la solució. Trobo que es passa una ratlla perillosa. Sí, molt bé, clar, que el posin avís. Ja que no fan res, lo demé... No crec que els ciutadans hagin de ser els que facin aquesta feina perquè algú altre no l'està fent. Lo tendría que hacer no sé quién, pero lo tendría que hacer porque es muy bueno que alguien esté mirando a ver quién me ha robado. Es mal asunto porque la gente es muy violenta en cuanto la corralas verbalmente y te pueden hacer daño. ¿Usted tiene el caso de que viera un carterista? Sí, yo lo diría. Claro, como que me gustaría que me lo hiciera a mí también. Opinions diferents. Exacte, opinions diferents, però la que ens faltaria, diguem, seria la dels professionals, dels cossos policials, però sobretot en aquest cas els que hem anat a buscar són els vigilants de seguretat. És una ajuda o és més aviat una molèstia aquest tipus de col·laboració ciutadana? A nosaltres com a col·lectiu es crea un greu problema.
aquest problema, perquè això el que fa és augmentar encara més els problemes que ja n'hi ha de per si dintre del metro, perquè creen baralles, creen conflictes, tothom pot fer una denúncia quan el que s'estigui fent sigui flagrante. Jo no puc dir aquest senyor és tal o aquest senyor és tal, perquè en aquell moment jo el conec, però no està fent res. Llavors és quan tenim el problema. Jo puc entendre el descontent que n'hi ha de com està funcionant la seguretat del metro, com funciona el metro i tot el que pot passar i està passant amb el metro. Però es té que respectar el que hi ha i reclamar on es té que reclamar. TMB i les administracions d'on de TMB. Passant a part del que diuen els vigilants, els Mossos d'Esquadra també recomanen, sobretot a la gent, que no arrisqui la seva integritat física i que si veuen algun fet delictiu, per exemple, uns lladres, doncs que el que han de fer, el primer que han de fer és trucar al 112. A la policia. Exacte. Gràcies, Santis. Bona nit. Bona nit.